El perfecto conocimiento del armamento es de vital importancia en la guerra moderna. Esta es la granada contra carro instalada. ¡Fuego a discreción! A mi li suposava això, no? Perdre un any de la teva vida, regalar-lo a l'Estat, no? En aquest cas, per convertir-te en un soldat. A la formación física se le concede igualmente una gran importancia. Res, bàsicament era una privació total de llibertat durant un any, sense deixar la feina. Sempre hi ha els que expliquen les historietes de l'Emili, no? I sempre són grans gestes de si van deixar el sol al bosc, que vaig haver de matar una gallina. Bueno, els que ho han fet ho expliquen, poca gent explica que va patir, que va ser, no? Que l'escopien, que li deien que era maricón o que era... No? Tothom ho explica com un ritual iniciàtic on el van fer home, no? Que et prenen uns anys de la joventut. Per no fer res, i a vegades agafar mals vicis. N'hi havia molts que tenien els primers contactes amb les drogues i que sortien del servei militar enganxats a les drogues. I també hi havia molts problemes de suïcidis que, evidentment, estaven amagats i encoberts pels mateixos militars o pel mateix estat. El servei militar una mica coaglutinava tot, no? És a dir, estat, autoritat, militarisme. Llavors em semblava que anava absolutament contra tot allò que jo creia. Després hi ha un altre element que també s'hi suma. Jo soc gay i en aquells moments creia i continuo creient, a més, que justament amb una persona de la meva condició sexual, de la meva identitat sexual, era absolutament incompatible amb els valors que defensava l'exèrcit de masclisme. T'impedia mostrar el teu afecte, els teus sentiments tal com tu ets. Per tant, acabar amb el servei militar formava part de destruir aquest model de societat patriarcal, repressora, tradicional. L'actitud general dels joves de la nostra edat era s'ha de fer i no hi ha alternativa. Per bé que davant de casa n'hi va haver un d'insumís, objector, em sembla que era, que eren els testimonis de Jehovà. La seva religió no els hi permetia això. Jo tinc un amic que feia veure que estava malalt i ho va portar fins a les últimes conseqüències, li van posar fins i tot addiccions d'aigua. El servei militar obligatori era bastant rebutjat, tot i que acceptat socialment. Evidentment, si podies escaquejar, t'escaquejaves, no? El fuego de artillería. Destrucción, neutralización y hostigación, mi coronel. A la orden de usted, mi coronel, se presenta la aspirante a caballero legionario, pero es de la Cueva Poveda, destinada a la primera compañía. En el 71 me niego a vestir el uniforme en el cuartel y aquí empieza un poco el proceso de todos los objetores de conciencia. Me meten en el calabozo y para mí esta acción era una acción individual de un problema solo de conciencia, sinó que era també un problema social. No podem parlar d'insubmissió sense parlar d'objecció de consciència i, evidentment, del PPB UNZA, que és el que introdueix per primera vegada l'objecció de consciència política. En el moment que jo entres a la presó començava tota la campanya i això era el que també donava sentit a l'acció, que no era només una acció individual, sinó que era una acció també política. Estarà a la presó, evidentment, pateix un consell de guerra, però el seu cas és conegut a nivell internacional, perquè hi ha tota una xarxa de suport, una xarxa d'accions. En aquella època jo estava a Barcelona, a través de Pax Christi, va ser on vaig entrar en contacte amb el moviment d'objecció de consciència, que aleshores estava molt concentrat al barri de Can Serra, a l'Hospitalet, on es havia materialitzat la primera experiència real de servei civil com a alternativa al servei militar. Doncs que havia la possibilitat a un 50% de que el dia que anessis allà i declaressis com a objector et tornessin cap a casa, com és el cas que em va passar a mi, o et fotessin en una presó militar. La gestió del risc d'anar a presó i de tenir tota mena de problemes legals es portava malament, perquè les famílies, els nostres pares, hem patit totes les conseqüències derivades d'aquesta guerra civil. Per tant, qualsevol cosa que representés un risc en relació, sobretot, amb l'exèrcit, amb el cos militar, per ells era de molt, molt mala digestió. El moviment va creixent
Hi ha una base molt, molt àmplia que inclou des de posicionaments polítics d'esquerres i d'extrema esquerra, posicionaments llibertaris, posicionaments que venen més del cristianisme de base. I aquest moviment, que a més té una característica molt interessant, que és que territorialment és molt divers, està en grans ciutats com en zones rurals, és un moviment molt transversal, és molt d'autoorganització, d'organització molt horitzontal, està coordinat a través del MOC, el Moviment d'Objecció de Consciència, que té vincles a nivell internacional, està molt coordinat a nivell estatal, a nivell de països catalans, a nivell comarcal. Després de la Marxa de la Llibertat es va posar en marxa aquest petit grup en un local al carrer Caritat. Ens proveïem de molt material de reflexió, tant de Pax Christi com del col·lectiu d'acció no violenta dels països catalans. Sobretot miràvem de traure gent, miràvem de que persones que havien d'anar al reclutament obligatori reflexionessin sobre això. Que la mateixa setmana en què em havia d'incorporar, dos companys, amics íntims del cercle íntim meu, que en aquell moment, per l'edat que teníem tots, ells estaven ja fent la mili, van morir. Un d'ells per suïcidi, després de 6 mesos desaparegut, el van trobar penjat al bosc, i l'altre en un accident de maniobres. Això va passar en un interval de 2 dies, i el tercer dia era el dia que jo havia d'anar a marxar a la mili. Llavors, si amb algun dubte tenia, em va quedar clar el que havia de fer. Es va fer aquí a Igualada un petit grup que va ser el que va donar suport a les primeres, bàsicament 3-4 persones que van posar a la pràctica, l'objecció de consciència. Havies d'anar al quartel, a la caja de reclutes, aixeco la mà i dic, los objetores, ¿qué pasa? I diu, no, usted, quieto ahí. Llavors diu, a ver, los objetores. Doncs aixeco la mà jo sol, i era l'únic que hi havia, i em va dir, vostè ahí aparte. I allà hi havia 2 possibles motius. I un deia, motivo 1, testigo de Jehová, religiosos. I l'altre, motivo 2, no violento. I dic, escolta, que jo no soc ni una cosa ni l'altra, jo simplement no hi vull anar i ja està. Queda en situación de incorporación aplazada según lo dispuesto por la autoridad superior. Barcelona, 30 d'agost del 1979. Nosaltres, per la nostra part, en el grup aquest d'amics sí que vam fer tota una sèrie de serveis socials, diguem, tipus extraescolars de cap de setmana. Fins i tot l'Ajuntament d'Òdena, en aquest cas, ens va certificar que nosaltres havíem fet tota aquella sèrie d'hores amb aquest servei social. Els predecessors de la Fundació Àurea van acceptar que aquestes persones poguessin col·laborar allà i materialitzar aquest servei civil alternatiu. Lògicament d'això s'esperava que en el moment en què legalment estés reconegut el servei civil alternatiu, això que feien aquestes persones, com els que ho estaven fent a altres punts de Catalunya, els hi fos reconegut com a servei civil formal. No em pegui, no he nascut per militar. No em pegui, no he nascut per militar. No em pegui, no he nascut per militar. En els països més avançats, on les lleis s'han fet lleis d'objecció de consciència, que han regularitzat l'objecció, es comprova com els estats, a través de les lleis d'objecció de consciència, incorporen aquesta dissidència, aquest antimilitarisme més combatiu, el van incorporant, el van despolititzant, el van buidant una mica d'aquest contingut polític. El moviment es va escindir entre possibilistes i persones que volien conservar el sentit absolut de l'objecció de consciència. Jo en aquells moments militava al PSC, vaig procurar influir dins de les meves capacitats amb què portessin a la pràctica la llei d'objecció de consciència. Llavors, quan definitivament s'aprova la llei d'objecció, es decideix de desobeir la llei i de no acceptar fer ni el servei militar ni la prestació social substitutòria. Cuando te llegue la carta, que menos que vomitar, no te resignes y pasa la clandestinidad. Te quieren secuestrar, sometidos por su ley, pero tú no estás dispuesto a obedecer por deber. Y
diles qué pasa de lo militar. Y diles qué pasa de objetar. Y diles qué pasa de su autoridad. Porque si algo les revienta, insumisión total. Ei, gent, que pels que no heu vist els Instastories, que ja m'ha arribat la carta de l'Emili. Quina merda, hòstia. Jo no sé si estic disposat a perdre un any de la meva vida al servei de l'exèrcit. I a més, no aquí a Barcelona, sinó a Ceuta o a Sevilla, ple de machitos, pistoletes i tota aquesta puta merda, saps? Però quina altra solució hi ha, Fer-se objector d'aquest sistema i acatar-lo. Mira, t'has de plantar. No pots permetre's marxar. Tot allò està ple de testosterona, novetades... És que hi ha gent que s'ha suïcidat, saps? Joder. Tranqui, suda. Tu suda el que et diguin i intenteu anar allargant al màxim. Ei, Roc, jo no sé, jo hi aniria, perquè al final, vull dir, és un any que perds, però tard o d'hora tots ho farem, vull dir, no sé. Per cert, això de fer-se objector, ben bé, què és? Sí, el de fer-se objector és com no anar a l'exèrcit, però a canvi has de fer com algun tipus de serveis socials amb nens o el que sigui. Bàsicament et foten a currar, però tampoc cobres, saps? Que també és una mala sortida, però no sé, ho prefereixo abans que anar a l'exèrcit, sincerament. Bàsicament, la raó principal és que simplement era un pedaç a un sistema que no volíem, que era el de l'exèrcit, i que servia, per una banda, per seguir mantenint aquest sistema de les lleves obligatòries, i, per altra banda, el que estava fent era generar un problema laboral, diguéssim, perquè hi havia un determinat tipus de feines que no es volien pagar, que es volien fer a través d'obtenir mà d'obra gratuïta de la gent que es declarava objector de consciència. En aquest temps en què s'intentava que hi hagués una despenalització de l'objecció, hi va haver un treball colze a colze entre aquest moviment tan transversal, tan dissident, no? Es va poder combinar amb un treball, amb un ampli ventall de representants polítics diversos, no? Potser això és el que va fer que després, en el moment que va sortir la llei i que el posicionament del moviment va ser no acceptar-la, convertir-se en la posició d'insubmissió, les tensions que es van produir van venir molt també de les complicitats que alguna part del moviment tenia amb alguns moviments polítics que havien defensat aquesta llei i que els costava d'alguna manera renunciar a que es tirés endavant, no? Realment mai va arribar a funcionar bé i d'aquí l'eclosió primer i la consolidació després del moviment d'insubmissió que va acabar sent molt majoritari i que va, podríem dir, escombrar la petició d'un servei civil alternatiu. Hi havia diverses organitzacions, hi havia el MOC, el Moviment d'Objecció de Consciència, hi havia el Milicaca, que era potser una mica més anarquista, i més tard es va crear el Campi. Aquí es va decidir de fer una secció local del MOC, del Moviment d'Objecció. Vam crear el MOC a Noia. Les assemblees eren conjuntes, després cadascú tenia la seva estratègia, però les assemblees d'insubmisos eren totes conjuntes. Hi havia material, de formació, després també a través de l'independentisme ja una mica es va moure tothom, vull dir, grups de joves, però bueno, també era prou simple, era més qüestió de convenciment de tenir-ho clar i d'afrontar-ne les conseqüències que eren, en aquell moment, eren presó. Clar, no teníem ni internet, ni les xarxes socials, tota la informació que t'arribava era perquè o tenies companys o tu mateix t'anaves a Barcelona on sí que hi havia moviment o perquè tenies moltes inquietuds. Jo et dic, amb un dinar 4 i amb un escrit, amb això vaig fer-ho tot. Jo, al principi, òbviament, estava dubtant entre si em feia insubmís o objector. Tots els meus amics es feien objector. O sigui, la gent ho entenia menys, el del Victor, perquè dius, és allò de dir, ja és el capritxet, no? Vale, l'Emili ho entenem, però no volia fer era un servei social, no? Moltes vegades et tocava anar a treballar, doncs no sé, podia ser a l'Escola Àurea, podia ser amb això, que et dic, els esplais, i semblava que si et negaves això, eres un insolidari, no? I en aquest sentit el Victor, a nivell social, es va haver d'explicar molt més.
i entendre que s'havia d'anar més lluny per forçar que no hi hagués el servei, doncs va costar un cert... va costar un temps, no? Però després ho veus claríssim, dius, esclar, és que no estàs posant l'Estat entre les cordes perquè això deixi de passar i que els nois d'una determinada edat es vegin obligats a fer un servei militar que no veus el per què serveix, o al contrari, veus massa per què serveix, no? Llega el día en que los reclutas, mediante el juramento de fidelidad a la bandera, dejan de serlo para convertirse en soldados. Watch this. I ara jo com els explico? Ells deuen tenir claríssim que hi aniré, i no crec que s'hagin pogut plantejar que no vaja. És que, joder, és molt fort que en diguin democràcia d'això. No penso permetre que tot segueixi igual. Mama, papa, no faré la mili. Fer-li entendre la família, amb una família d'Igualada, una família treballadora, amb la que dius, doncs el nano és el nano que ens ha anat al carrer, jo soc el primer universitari en la història de la meva família, el nano ha anat a la universitat, just ara ha acabat la universitat, i ara se'ns foten aquest merder i se'ns fot a la presó, i el fotran a la presó. El meu pare, que ja sabia que n'havien posat a la presó, em va dir que estava boig, que molt malament, que fes l'objecció, que no sabia on em fotia. Clar, deies, està molt bé el moviment, però després pagues tu, no? Directament. Ets una persona molt jove que potser si va a la presó et pot canviar la vida, no? Substancialment. També, clar, nosaltres estàvem en procés d'anar a viure junts o de començar a formar una família i, clar, això també et planteja dubtes, no? I hi ha moltes coses que et saben greu d'aquest procés. Però, en canvi, entens que ell ho faci i que, per tant, sigui també la teva lluita, no?, d'alguna manera. També hi havia molta gent que feia la pregunta que hi fa una dona, per què t'impliques en una lluita que és bàsicament pels homes, no?, que són els que estan obligats, no? Llavors crec que el paper de les dones en aquest moviment va ser molt important també per enxarxar les lluites tan germanes com el feminisme, l'ecologisme i l'antimilitarisme. Hi havia por, o sigui, nosaltres mateix allà hi havia molta més gent disposada, però que al final féssim el pas vam ser dos. Teníem por, o sigui, la família no és que et digués vinga, fes-te insubmís i ves cap a presó i endavant, no, intentaven frenar-te. Avis o pares o algú em digués que tot això està molt bé, és una idea molt maca i que està bé que es tiri endavant, però que no volem que siguis tu dels primers a fer-ho, no? Perquè sabien el risc que hi havia i també els hi feia por la repressió. Ja dic que n'hi havia que estaven d'acord, ara d'altres que deien que aquesta gent estan sonats. Jo tenia la senyora de Cezaires que em deia al meu marit li sabria molt greu que el seu fill no anés a la mili, perquè això hace hombres. Era convenciment absolut, és a dir, jo era independentista, no em sentia espanyol, l'exèrcit no em representava, tampoc no estava gens d'acord en cap dels valors militaristes, per tant, era un acte de consciència i de compromís, vull dir, ho tenia clar, vull dir, jo en aquell moment era estudiant, també era prou jove, però ho tenia molt clar, vull dir, si s'havia d'entrar, s'entrava, era una llei injusta i s'havia de desobeir. Era sobretot de pensament, és a dir, tens aquest pensament, jo no vull passar per aquí, què es pot fer? Això, doncs... A l'Ateneu t'arribaven fanzines d'altres col·lectius i llavors, clar, ja llegies coses, veies coses... Sí, a nivell d'Igualada sobretot hi havia molta objecció de consciència. Llavors la insubmissió era una cosa que estava molt en els àmbits així antisistema, moltes cançons, sobretot del rotllo punk. En aquella època, me'n recordo, es va fer el rock antimili, van fer mogollon de discos que eren totalment antimilitar. I la gent, doncs sí, cantava molt, però a l'hora de veritat t'havies de pensar.
Jo decideixo no incorporar-me al mes de juliol, no passa res, i a l'octubre, amb una colla d'altres companys, ens presentem davant del jutge militar Ricardo Izquierdo Grima, del jutjat militar Togat número 1 de Barcelona, per dir-li ens hauríem d'haver incorporat tots al servei militar i no ens hem incorporat perquè som insubmisos. I el jutge m'agafa i em diu, a tu no et detindré, a tu no t'enviaré a la presó, perquè els altres que s'han presentat amb tu els envio a la presó de la Trini, perquè són més joves, la Trinitat, i a més són tots, paraules textuals va ser, són todos unos punkis y esto no va a tener ninguna repercusión. Però tu tens 25 anys, tal, i a tu sortiràs als diaris. Per tant, a tu no et detinc, però et convoco la setmana que ve, perquè ara tens mitjans a la porta i hi haurà merder. D'aquí una setmana et cito i llavors t'enviaré a la presó d'aquí una setmana. I jo, amb tota la convicció, li vaig dir, perfecte, vostè situïn la setmana que ve, jo no vindré, perquè vostè és un jutge militar i jo soc un civil i no accepto la seva jurisdicció. Va dir, perfecte, et posaré en recerca i captura. Me'n vaig anar, no va passar res, i evidentment al cap d'una setmana, quan no em vaig presentar, em va posar en recerca i captura. I jo recordo perfectament que vaig tenir clar que jo m'autoinculpava i em presentava davant la policia militar amb la meva criatura, perquè si li havia de lletar no podíem estar separats, no? Per tant, la consciència de que hi podia haver presó era altíssima, com a mínim de tensions, i això ho teníem assumit perquè era una cosa que quan fèiem les assemblees, col·lectivament en parlàvem, ho treballàvem. I recordo que t'explicaven com funcionava el sistema penitenciari, el que havies de fer, si volies fer una vaga de fam, què havies de fer. Justament el dia que feia 20 anys es va haver de presentar i ell es pensava que és el que dirien, ja va marxar amb les coses per anar a la presó. I clar que sí que ens va saber greu i ens dolia moltíssim. Mira, vam tenir alegria quan va tornar cap a casa. Mira. Crec que recordar que era el 20 de desembre, ens presentem davant del jutge i el jutge no ens vol rebre. Ens encadenem a la porta del govern militar, ven a la policia, tallen les cadenes, demanen els DNIs, a mi no me'l demanen i me'n vaig a casa meva tan feliç. I jo dient als policies, als policies militars que estic en recerca i captura, i ells dient, sí, però ens ha dit el jutge que no el detinguem. Era molt escandalós detenir-me poc abans de Nadal, etc. L'estratègia no violenta, quan és planificada, preveu els escenaris de repressió i s'anticipa a preparar-se per, si passa això, actuarem així, si passa això altre, actuarem d'aquesta altra manera, i prepara, fa una gran formació, pensa que la gent insubmisa sabien que hi hauria repressió, que hi hauria detencions, abans s'havien preparat. Va haver alguna reacció política, recordo que en aquells moments l'alcalde d'Igualada va trucar als meus pares, que si jo no m'entregava, doncs era una vergonya per la ciutat i que mai trobaria feina a Igualada. I jo crec que aquell moment va ser el moment que vaig dir, ara és el moment que he de sortir de l'armari encara més, no de dir, escolta, va ser quan vaig convocar els mitjans a Barcelona per dir què és això de que estigui impressionant la meva família. I aquells moments ja va ser de dir, escolta, em llenço i que passi el que passi. I crec que va ser una de les èpoques més apassionants de la meva vida. Per mi era vital, vull dir, no podia renunciar, no era només una estratègia política, era evidentment una estratègia social, política, però en l'àmbit personal no ho podia entendre de cap altra manera. Per defensar allò que vosaltres defenseu, un jutge militar em va fer tancar dilluns a la presó. Potser pensava que amb això aconseguiria espantar-me i que em tiraria enrere. Va molt equivocat. Ara, com abans, la meva lluita antimilitarista no pararà per moltes presons en què ens tanquin, per molt que intentin reprimir-nos. Els anys 90, 300 insubmisos a la presó, això era una meravella, era d'una potència extraordinària. I a més és que s'anava estenent, és que clar, és que quan la gent perd la por, anima la gent a perdre la por. Llavors, clar, les presons en aquest moment ja no són tan poderoses, l'exèrcit ja no és tan poderós, el tirano ja no és tan poderós, però clar, això s'ha de demostrar. I és el que fèiem amb les nostres tàctiques d'enfrontar-nos a la repressió. Era fer servir la presó com un vehicle de publicitat i de propaganda. Llavors jo vaig tenir molt clar que entraria a la presó, ho sabia des del primer moment, i vaig pensar que en tot cas ho havia de viure com una experiència antropològica i que valia la pena que algú que pogués tenir una certa visibilitat, a més sent algú de comarques, que era més fàcil que la visibilitat fos encara més forta, que valia la pena passar per aquesta experiència
com a element de cridar l'atenció i de sensibilitzar davant d'això. Dius, a veure, estan ficant a la presó amb un tipus que tot plegat el que vol fer és acabar la seva carrera, acabar la seva tesi doctoral, dedicar-se a investigar, que és el que a mi m'agradava, i que és un senyor normal que, com tantíssima altra gent, el que vol és canviar el món per millorar-lo. Per tant, valia la pena enfrontar-lo com això, com quelcom que servís per ajudar a millorar la vida de les persones. És cert que el dia que vaig entrar a la presó no sabia exactament què m'hi trobaria i els 13 dies que vaig estar a la presó van ser una experiència en tot moment. Segur que els primers esclaus que lluitaven per la llibertat eren titllats d'extravagants i de gent que s'equivocava, però el temps els hi va donar la raó. Segur que les dones que van començar a demanar el vot eren titllades, no?, de persones estranyes que s'equivocaven i el temps els hi va donar la raó. I ara vosaltres, els insumisos, esteu, sí, sembleu estranys, sembla que estigueu fent una cosa fora del que toca i en realitat esteu iniciant una lluita que el temps us donarà la raó, no? Hi havia el conflicte aquest, no?, de pagar com personalment, però estàs en una lluita col·lectiva. Per exemple, a casa del Víctor, la seva mare m'admirava la naturalitat amb què deia no, si ell ho vol així i el Víctor ho vol així. Era fantàstic, no? I veia que a casa meva, per exemple, no era tan evident, no? La meva mare deia, home, però és que què passarà així d'anar? Es vivia d'una altra manera i això per mi també em va fer veure que del meu entorn doncs hi havia actituds, i de mi mateixa, no?, egoistes que s'han de saber superar per fer coses a nivell col·lectiu, no?, i com a societat. Vam anar amb uns amics que anava a aquella època i vaig dir, escolta tu, que demà em tocava entrar a files. Diu, ens anem de festa a Saragossa i demà passem pel matí allà. Allà, a les 8 del matí vam passar d'empalmada per davant. Hi havia un pobre tio fent guàrdia, que hauria pogut ser jo. I res, des del cotxe vam dir, botifarra, calvo i cap a casa. Voti, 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 militar al que no voti! Voti, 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 militar al que no voti! Com que ja hi ha milers i milers de joves que plantem cara, ja no donen l'abast. Llavors comencen a fer-ho selectiu en el sentit alguns insubmisos. I veus que hi ha alguns insubmisos a presó, altres que no. Tota aquesta massa social, negant-se a l'obligació de fer el soldat, és el que va arribar al punt de fer aquest canvi, no? La repressió no els conduïa enlloc. O sigui, no és que no fos la solució, sinó que era un sac foradat, no? L'Estat passa a canviar d'estratègia i al final, ja perquè no podia aguantar aquesta pressió, ho van canviar la pena de presó per inhabilitació. Bueno, doncs era tota una amenaça contínua a tot. Pas que ell volia fer, pas que podia ser que no el pogués fer perquè pogués quedar impossibilitat de sortir a l'estranger, que li neguessin la beca que tenia per estudiar, no sé, que l'inhabilitessin per feines públiques. Tenir cura de l'entorn, de les persones que poden ser represaliades, és important i crec que és molt important aquests equips de suport que més han d'estar coordinats i que han de partir molt, han de respectar molt la manera de sentir i de fer de cada persona. Bueno, ens vam organitzar els amics, vam fer com unes campanyes així de paper, que dic jo, però costa pensar com es podia funcionar en aquella època sense les xarxes. En aquestes campanyes participava bàsicament l'Ateneu Llibertari, també els sectors independentistes, hi havia la coordinadora independentista de la comarca de l'Anoia, el SICA, i després diferents organitzacions que hi va haver. Dins de l'àmbit independentista podríem parlar, no? En el cas d'Igualada, diguéssim que l'aglutinador era la GER, no? Joventuts d'Esquerra Republicana, i aquest el paraigua, del qual també van néixer d'altres organitzacions més sectorials, no? Des de la coordinadora d'estudiants independentista, podem parlar també de les brigades de Nego Gòrria, Moriréis como imbéciles, moriréis como héroes, el honor es un invento y la gloria una mentira. Mierda al héroe mutilado, mierda al héroe radiactivo, mierda al héroe muerto. Moriréis como imbéciles.
Ateneu Llibertari va néixer d'un grup de joves i més joves i no tan joves amb ganes de canviar i de fer coses diferents. Es feia propagandes, feien xerrades, tot el que podíem fer des d'una Igualada que estava bastant desconnectada de tot el que teníem a l'entorn. De fet, el judici el vaig tenir el 95, l'any 95, hi havia tot un teixit social i combatiu ja articulat aquí a la comarca, no? I el Jaç Roig, especialment, no? Vull dir, és on vaig tenir el suport més ferm, no? En aquella època eren molt pocs, i el suport també era mínim, perquè jo et dic, suport polític hi havia una mica les joventuts d'Esquerra Republicana i alguna d'iniciativa. Para de comptar. O sigui, tota la resta de l'art parlamentari, a nivell de ciutadania, o miraven cap a una altra banda o feien veure, o copets a l'esquena de dir, bueno, no hi estem d'acord, però a tu t'aplicaven la repressió i la paties tu. Tenia una mica de conflictes amb els advocats perquè ells volien seguir una línia menys política, però clar, els havies d'explicar que allò no era un judici habitual, sinó que era un judici polític i que els arguments que faríem servir davant dels jutjats serien polítics. Amb els amics i a casa es deia, ostres, però no pot ser, el Víctor s'ha de poder defensar ell, no? Dius, no has entès encara prou de què va això, no? Perquè s'està lluitant per coses que es consideren que van més enllà de la persona, no? Jo vaig anar bastant per lliure. Llavors vaig estar com... Vaig anar... L'advocada que tenia em va dir, personalment, em va recomanar, diu, jo et recomano que com menys merder montis, millor. És difícil, exacte, aquesta línia, no? De defensar-te personalment fins a on estàs disposat, no? En aquesta defensa personal a la lluita col·lectiva. Bueno, jo em vaig sentir tan petita, però tant, i quan veig que el criden ell allà al davant i s'aixeca tot en castellano i ell es posa a parlar el català, veus, ai, pobre. Vam fer un manifest super ultra punky, antisistema, que el dia que estava allà al judici, quan vaig llegir la fiscal, vaig dir, joder, tio, això vaig firmar. Però bueno, sí, en aquells moments simpatitzava amb el que posava allà, i encara ho simpatitzo. Tant els hi fotia que fessis una defensa, això es pot veure actualment, no? Una defensa jurídica o política, perquè tu ja estaves condemnat. No seré del teu exèrcit, no seré mai de voltant, ni defensaré interessos dels nord-americans. Que el dia prengues les armes, de seguretat, ens estarem apuntant des de bàndols oposats. Espera'm assegut, que vaig a la mili, espera'm assegut, amb el servei social. Espera'm assegut, que juri bandera, espera'm assegut, que podries cansar. Quan algú veu una cosa impossible, doncs li diem que sempre hi ha d'haver algú al davant que s'ha hagut de saltar la famosa llei que no es pot saltar mai. Obrir aquest camí, no? Que és com quan obres una via de muntanyes i el que obre el camí és realment qui més ho pateix, no? Hem de ser capaços de, si volem una cosa de debò, estar disposats a assumir-ne el preu, la responsabilitat. La desobediència civil està molt bé, la pregunta és fins on estàs disposat a arribar, saps? Perquè és molt fàcil parlar i dir que sí, però quan comences un acte així no has de tirar fins al final, pots quedar a la meitat. La clau jo crec que és quan, si realment tens un suport prou massiu, desbordes a l'Estat o a qui sigui que et vol criminalitzar, perquè no donen l'abast. Perquè sigui exitós hi ha d'haver una preparació del que és l'estratègia no violenta, previstos molts escenaris i hem d'estar preparats per fer la resistència, no? I també recordo després, per exemple, amb la guerra de l'Iraq, no? Que dius, home, doncs el Víctor, si encara hi hagués el servei i la gent que l'estava fent, potser els hagués pogut tocar. Amb tots els joves que eduquem al nostre voltant, al nostre entorn, fills i de més, jo sempre els dic, de tant en tant, agenolleu-vos davant del Víctor, que gràcies a ell no heu d'anar a la mili, que ho sapigueu, no? És evident, i crec que s'ha de dir, no hem eliminat l'exèrcit, és evident, i aquesta, per tant, és un repte que segueix pendent. Hi ha molt poca gent que estigui treballant perquè no es fabriquin armes, perquè aquestes armes no estiguin atacant
a gent desvalguda o que no té possibilitats de defensar-se, tot això és una cosa que està poc activa en aquest moment. Dubtes que tenim, per exemple, amb el que està passant ara, doncs és quines coses pot fer que realment siguin pràctiques. És a dir, que fem moltes coses, fem manifestacions, fem declaracions, tenim un ideari de com han de ser les coses, però a nivell pràctic costa trobar el que pots fer que sigui realment pragmàtic i que generi un canvi. I en aquest cas jo crec que en el tema del servei militar era molt pràctic. Al moment que et deien que tu has de fer el servei militar, tu simplement deies que no i ja estaves anant contra el sistema que volies canviar. El pòsit que deixa tota aquesta lluita és visible. Penso que no podríem entendre aquesta gran capacitat d'organització en aquests moments actuals, aquesta gran capacitat de mobilització civil, crec que també veu, i és fruit també d'un aprenentatge associatiu, organitzatiu, de no violència i de resistència civil que la societat catalana té molt entrenada. Encara que no ens ho creiem, podem fer caure fins i tot la torre més alta si tots som conscients de que aquesta torre està construïda allà on no toca i que tots tenim la força per tirar-la a terra.